La Societat Coral El Micalet entrega demà, durant un sopar que ja és tradició, els seus premis anuals i entre ells, el més simbòlic, el Micaletер d'Honor, que enguany és per a Vicent Partal, creador i director de VilaWeb. Serà un acte que reunirà els locals del Teatre Micalet, representants ben destacats del món de la política, la cultura i els mitjans de comunicació. La nostra història, la nostra cultura és el camp bàsic, no? On es mereixem. Entonces, sempre intentem que una part dels premiats sigui estudiós de la nostra història i l'altra pensant més o bé en el present o el futur del nostre país i de la nostra cultura. Bàsicament és retre homenatge a l'alliberador de la ciutat, en principi de la ciutat de València en el 1238 i en motiu del 8è centenari. Si hem de arreplegar l'ensenyament de la figura de Jaume I és la de cara a defensar el nostre territori, a defensar la nostra cultura, a defensar la nostra llengua i mirar cap endavant en els nostres drets polítics que teníem i que no tenim. El sopar està precedit en cada edició per tota una setmana de conferències que en esta ocasió han girat entorn de la figura del rei Jaume I, de qui en este 2008 s'ha commemorat el 800 aniversari del naixement. El conferenciant de nit va ser el professor d'Història de la Universitat de València, Antoni Furió, ben expert en la vida i en l'obra del monarca fundador del Regne de València. En un país tan donat a les controvèrsies, a les disputes, a les polèmiques com el nostre, Jaume I és un dels pocs punts de consens entre les distintes forces polítiques, ideologies, tant al País Valencià com en general a Catalunya, a Mallorca, a Aragó. És sobretot per la seva obra legislativa. Dins de la memòria històrica dels valencians de totes les èpoques, Jaume I és el rei bo, el bon rei. Fins i tot alguns el consideraven un sant, per els privilegis, les llibertats que havia donat als valencians. Jaume I és un home del seu temps, era un matamoros, en la conquesta de Mallorca, per exemple, el dia que no matava algun moro no sopava a gust, però al mateix temps era un home molt pragmàtic. En València els moros feien falta per treballar la terra i els deixà, vull dir que no era un fanàtic, no era un intolerant. Hi ha més intolerants avui en dia que en l'edat mitjana.